bon dia, o bona tarda, o bon vespre. Continuem aquí amb les sessions online des de casa. La classe d'avui és una mica un intent de buscar la llibertat en el cos, ja que la llibertat externa està una mica limitada. Trobar aquesta llibertat en el propi cos, sobretot explorant la llibertat en el tronc, com moure tota aquesta part del cos, que a vegades sembla força rígida, fins i tot la columna ens sembla com una part rígida, doncs intentar mobilitzar tot això cap a totes les direccions, durant moviment i projecció. Ens guiarem sobretot des de la part alta del tronc, des d'aquesta zona del pit, la zona escapular, a darrere, intentant fer que s'expandeixi aquesta zona i guiar-nos sempre des del moviment que s'origina aquí. D'acord? Anem a començar la classe sentades en Vajrasana, sobre els talons. Si sents que no és còmode per tu, doncs posa't una manta aquí i seu sobre la manteta. Tanquem els ulls un moment, ens centrem abans d'entrar a la sessió de ioga. Fem un xequeig ràpid de com estem. I començo a entrar cap al cos per la via de la respiració. La respiració em permet anar entrant i em permet anar-me habitant. En aquesta respiració imagina't que crees espai, amb la inspiració, crees espai des de l'interior. És a dir, inspiro i busco crear espai en aquesta caixa toràcica, en aquest tronc. I amb l'expiració, a la inversa, aquest espai es redueix. Fes unes quantes respiracions utilitzant aquesta senzilla visualització. Amb la inspiració hi ha expansió, creo espai des de l'interior. Amb la expiració buido aquest espai. Intenta que sigui en els dos àmbits, tant en l'abdomen com a la zona dels pulmons, que sents aquesta creació d'espai nou, on poder-te moure lliure. I des d'aquí comencem a crear el moviment en aquest espai que hem configurat. El que fem és que intentem moure la zona del pit cap al davant, també obrint barbeta cap al cel. Amb l'expiració, pit cap endins, recullo també barbeta, ombros. Inspiro obrint. Expiro. Aprofitant tota l'amplitud del moviment que tinguis. En un moviment molt orgànic. Última vegada. Queda't una mica, un parell de respiracions en cada posició. Sentint com aquí obres escàpules al darrere i en canvi aquí obrim pulmons, pit, cor al davant. I recullo l'eix. I ara busco un moviment lateral. Intenta no moure tot el tronc, sinó només la zona del pit. Cap a la dreta, el màxim que tu puguis. I a l'esquerra.
Ves fins al teu límit, fins a aquell punt on hi ha certa intensitat. Bé, i torno al centre i ara incorporo els dos moviments, és a dir, inspiro a davant, esquerra, enrere, dreta i al davant. Dibuixant com si fos un cercle. Si et costa fer el cercle, simplement ves pas per pas, dreta, costat, enrere, costat. I a mesura que tu puguis, doncs ves incorporant la fluïdesa en el moviment. Quan tornis al davant, gira o canvia el sentit. Vale, ves-lo fent més petit, fins a tornar al teu eix. Seguim ampliant el moviment, anem a traslladar aquest moviment a la postura quadrúpeda. 4 grapes, els dits de les mans ben oberts, els canells sota les espatlles, i des d'aquí seguim generant aquest moviment. Inspiro dreta, baixo el pit, l'enfonso, esquerra, i amunt recollint melic, dreta, a baix, i començo a utilitzar braços, canells, per dibuixar aquests cercles amb la zona del pit. Recorda, no estem avui a les caderes, sinó estem a la zona del pit mobilitzant, que surtin les emocions, que surtin les pors. És a través del moviment en el cos que les emocions poden fluctuar, poden moure's, no estancar-se. Vale, des d'aquí posició quadrúpeda, de nou. Hem activat braços, hem activat cames i centre. Puntejo peus, elevo una miqueta els genolls. Respirant, activant les cames, el centre. D'acord. Ens sentem sobre els talons. Fes unes rotacions enrere de les espatlles, seguint aquests moviments circulars. D'acord. I des d'aquí anem a continuar amb una seqüència en moviment, fluida. Primer fem asana per asana i després l'activem. Em posaré de costat. Mans al centre del pit. Primera asana serà apertura, extensió de la columna. Obro, mirada cap al cel. Aquí és interessant imaginar-se aquesta corda que m'aguanta des del pit cap al cel i no doblegar-me sobre les lumbars, sinó projectar la força cap amunt, cap a les dits de les mans. Una posició per agafar vitalitat, per despertar l'energia en el cos. I amb l'expiració arrodoneixo, posició quadrúpeda. Inspirant, arquejos en el lumbar, mirada cap amunt. Segona asana. Expirant, arrodonint. Inspirant, puc anar a mig Adho Mukha o al mig gos, amb els genolls flexionats, o puc provar d'allà anar estirant un genoll i l'altre. Adho Mukha. Continuem la seqüència. Baixo genolls al terra. Inspiro, arquejo. Expirant, arrodoneixo. Inspiro, obro. Expirant, recullo. Sí, anem a fer en moviment, tot seguint el ritme respiratori. És a dir, la respiració guia el moviment. Inspiro. Expirant.
Inspiro, arquejo. Expiro. Inspiro. Expiro. Inspiro. Expiro. Inspirant. Expirant. Ho farem 2 vegades més. Flueix amb el moviment, sent aquesta zona del tronc, obrint-se, flexibilitzant-se, enfortint-se. Inspiro, arquejo, expiro, arrodonint i inspirant. Última vegada. Em quedo aquí. Aprofito per respirar. Les mans empujant el terra, la força va cap amunt i cap enrere. Els talons busquen el terra i els isquions al cel. Sent aquesta oposició de forces. I anem a seguir movent aquest tronc. Ara imagina't que tens serpenteges amb la columna, com si la columna fos una canya de bambú, que es doblega, que s'articula, dona-li recorregut. Molt bé, veurem també aquest moviment en diferents plans. I des d'aquí vas caminant amb les mans cap al davant, fins a la taula. Centre apretat endins, melic, separa les espatlles de les orelles. I des d'aquí baixem genolls, pit i barbet al terra. Amb la força de l'esquena, elevem a una cobra i expirant baixo. Mans arrelades a l'exterior de l'esterilla. Farem una cobra ben àmplia, inspirant pujo, obrint aquesta zona del pit. I amb l'expiració portaré l'espatlla dreta al terra. Inspiro, expirant. Ins, expiro. Inspiro, expiro. Ins, expirant. Inspiro, última vegada esquerra, pujo una cobra ben gran i baixo, front al terra, descanso, braços aquí un moment. Allibera la respiració per la boca si necessites. I col·loquem braços ara, avantbraços al terra, i seguim aquesta mobilització del tronc, de la columna també, com el que fèiem al principi una mica. Inspiro, obro, expiro, arrodonint, barbeta recollida. Inspirant, allarga't bé, expiro. És com si el cos es pogués allargar molt més del que fa habitualment, per tant, troba aquest estirament, expirant, arrodonint. I ara fins i tot, si pots, aixeca la pelvis del terra, inspiro, i és amb l'expiració que creo aquest moviment de... Inspiro de nou, expirant. Dins, expiro, puntes dels peus cap endins i a la següent expiració m'elevo tot el cos. I em quedo aquí, posició de resistència, de força. Respira profund. No deixis caure la pelvis, tampoc la pugis massa, intenta mantenir una línia recta. I
des d'aquí ara sí ves caminant. Anem a passar per la posició del dofí un moment. Allarga la columna. Inspirant porto barbeta al davant, expirant al darrere, inspiro al davant, expiro i una última vegada, inspirant, expirant, genolls al terra, Balasana, allibera tot esforç. Posició de descans, si necessites braços recollits al cos. Allargo braços al davant, arrelo les mans i m'allargo que els costats també es beneficiïn d'aquest moviment d'estirament al davant. I anem a incrementar l'estirament als laterals. El que fem és porto la mà esquerra cap a la diagonal esquerra, poso la dreta a sobre i allargo. Vaig al centre, esquerra o dreta. I obro, aprofito per obrir aquest costat bé del tronc. I tornem. Posició quadrúpeda. I ara, en comptes de mantenir els canells sota les espatlles, els tiro una mica més al davant, enfonso el pit, vol anar a tocar el terra i la barbeta també. Si la barbeta és més difícil, reposo el front a terra. Inspirant, pujo i anem cap a Adho Mukha. Anem a fer una mica de moviment des d'aquí. Amb la inspiració aniré a gos mirant el cel, porto el cos cap a taula. I gos mirant el cel, el pubis no toca a terra. I des d'aquí, gos mirant la terra amb exhalació. Inspiro. Expiro. Inspiro. Expiro. Última vegada. Inspirant. Obre bé. Expirant. Inspirant cama dreta cap al cel. Expirant, la porto entre les mans, genoll al terra. Braços amunt. Miro l'espai entre les mans i enfonso cadera. Junto palmells i busco una extensió. I expirant, recullo. Braç dret cap al cel, des d'aquí. O anem a fer una versió, que és m'agafo amb el braç dret, al tronc, i el giro buscant aquesta supertorsió a l'avantbraç dret. Si vull més intensitat,
Desenganxo genoll del terra, respirant aquí. Expirant, baixo, ademuca, planxa, gos mirant al cel, ademuca, esquerra amunt, porto el peu entre les mans, pujo braços, enfonso cadera. Si vull incrementar, vaig enrere. Expirant, torno. M'agafo amb el braç esquerre al tronc, el giro i pujo la mà. Si vull intensificar, aixeco cama. I per crear una mica més de moviment aquí, anem a fer uns grans cercles amb el braç. La respiració guiant el moviment. I baixo, ademuca, planxa o taula. I baixem xaturanga si pots. Gos mirant al cel. Gos mirant al terra. Fes unes respiracions aquí. I ens sentem. Molt bé. Des d'aquesta posició de sentats, de sentada, anem a obrir les cames. Anem a obrir primer una cama. Exactament. I el que fem és col·locar braç esquerre a la diagonal d'aquesta cama dreta. I inspirant, obrim el lateral, el tronc està cada cop més flexible. I expirant. Inspiro. Expiro. No pretenguis anar a buscar el peu, perquè no vull que et tanquis aquí, sinó que l'interessant és aquest estirament des de la cadera fins als dits de les mans. Si pots, vés-hi, però és intens. I la tercera vegada que vagis enrere, puges el pubis amunt, projectant, expirant. Farem 3 vegades. Si necessites, queda't en algun punt, queda't en estàtic. Per exemple, aquí pot ser un bon lloc. O a la inversa. Pots quedar-te aquí. O fer el moviment fluid tantes vegades com necessitis. Bé, des d'aquí obrim l'altra cama. Una gran apertura, col·loca't bé els isquions ben enxufats al terra. Dits dels peus mirant amunt, columna recta. I des d'aquí vés a buscar la flexió cap al davant, lentament. Deixa els avantbraços. Potser fins i tot, si tens un coixí, pot ser interessant com buscar el recolzament. O sense. Estirant els braços, potser. Inspirant, tornarem. Ara flexionem la cama dreta. I el mateix. Mà dreta a la diagonal. Ins.
Expiro. Ins. Expirant. Inspiro 3. Expiro. Fes el moviment ben profund, no només estiguis imitant, sinó estigue'l sentint amb totes les capes. 3 ara en extensió. I tornem al centre. Tornem a passar per l'apertura, el gran angle a les cames. Sent que allargues la columna des d'aquí, que el centre va una mica endins. I de nou que et flexiones des de les caderes cap al davant, buscant un suport per no fer-nos mal. O fins i tot estirant els braços. I mantens 2, 3 o 10 respiracions, les que calgui, i sortim lentament, en compte, fiquem les cames, les sacsegem una mica contra el terra, les movem, palmells mirant al davant, peus al terra, i des d'aquí pugem amunt, mirada cap al cel, baixem, cames creuades, i tancant els ulls, anem a fer una última flexió al davant per entrar en aquest recolliment final, que tot i haver obert el pit en totes direccions, és interessant doncs ara tornar a trobar aquesta zona de protecció també, que ens fa sentir vulnerables moltes vegades. Per tant, des d'aquí el mateix, amb braços al terra o potser braços estirats. Anem sortint i acabem amb una meditació curteta, de 5 minuts. Una meditació que jo proposo sovint, que és sobre l'escolta, sobre despertar l'escolta plena. Així que tanca els ulls. Si necessites coixí o bloc o unes mantes, asseus. Expires tot l'aire. I comença a portar l'atenció primer a l'entrecell, per despertar aquesta atenció. Una manera senzilla de portar-hi l'atenció és imaginar-se una petita flama en aquest punt. I a continuació comença a portar la teva atenció cap als sons que t'envolten.
però no surtis a buscar els sons. Deixa que els sons arribin a tu. Sigues aquest espai neutre, sense fer judicis, sense dir si m'agrada o no m'agrada. Aquest espai neutre on arriben els sons. I sent aquest espai que hem creat, el tronc. Sent que s'ha eixamplat, que s'ha fet gran aquest espai, que els òrgans poden moure's amb més facilitat, que la respiració pot entrar més profund, que les emocions hi poden circular i no estancar-se. I segueix amb aquesta escolta activa del que hi ha. I si ho necessites, estira't en Shavasana els últims minuts i deixa integrar aquesta pràctica en el teu cos, deixa aquest moment de transició entre el ioga i el que estiguis fent.